Bé, aquest estiu tenim bastanta moguda. Cada divendres de cada setmana, diguem, a la piscina fem el sopar a la fresca, que consisteix en l'elaboració d'uns plats d'un tipus de menú, i plats a la carta, i després hi ha música de fons, diguem-ne. Llavors, cada dissabte, durant tot l'estiu, dissabte i diumenge, hi ha activitats. En aquest cas, aquest cap de setmana començaríem amb el dissabte, que hi ha al dematí la missa de Sant Prim, que és aquesta ermita que tenim aquí a Meià, que és romànic. Després tenim la festa de la Cellera, al vespre, que és una festa que es va deixar de fer i que torna amb molta força aquest 2013. Després, el diumenge 14, tenim el mullet a la piscina de l'esclerosi múltiple. I per acabar, el diumenge mateix, al vespre, tenim el que és el cinema a la piscina, el cinema a la fresca, que en diuen, on serveixen begudes i entrepans. A l'altra setmana continuem també amb els sopars a la fresca els divendres. Dissabte fem una caminada lluna plena a Santa Madalena, que és una ermita que queda a dalt, que en diguem el balcó de l'Empordà, perquè veiem tot l'Empordà des d'allà, inclús es veu el mar, i es farà una caminada, qui es vulgui apuntar, la sortida serà a les 9 del vespre. Després, el diumenge, tenim el cinema a la fresca a 2:15. Ja l'altra setmana tenim la festa de Tusquers, que la festa de Tusquers és una de les festes més emblemàtiques del municipi de Meià. Serà a 2:15. Els programes, em sembla que avui ja s'imprimeixen i es tiren endavant. Hi haurà xai a la brasa, pa amb tomata, botifarres, etc. Hi haurà ball, ja. Després, el diumenge al matí, també continuant amb la festa de Tusquers, hi haurà la missa solemne a 2:15 al matí, hi haurà la coral de Meià, després hi haurà sardanes amb un vermut. I després, a la tarda, a les 6, es fa la trencadissa d'olles tan esperada per la mainada, i sardanes, promogudes per la Principal de Mataró, si no crec malament. Bé, acabant el juliol, per l'agost, el dia 3 tenim la festa del futbol i la festa de l'urbanització del Molí Llorenç. Bé, la festa del futbol es fa en les instal·lacions de la piscina municipal, i bé, es farà ball i es farà sopar de peix, si no tinc mal entès. Després, el diumenge, dia 4, tornem a tenir el que és el cinema a la fresca a la piscina, amb entrepans i begudes. A partir d'aquí, la propera festa, o sigui, tots els diumenges, o sigui, tots els diumenges hi ha el sopar a la fresca, diguem, el cinema i entrepans a la fresca, però a més, el dia 17, hi ha el torneig de futbol. Un torneig de futbol que encara no hi ha els programes fets, però que també és una festivitat de lo que és el conjunt de festes de l'estiu aquí a Meià. Les activitats, nosaltres creiem que invitem a tothom a venir, perquè el nostre municipi gaudirà de l'esplendor del territori, i a més, en aquests moments que els camps s'estan cosechant, fa molt de goig, i disfrutant de la fresca de la nit, de totes les festes, que creiem que és molt important per aquest lloc, així ja ho convé, no? Bé, no sé què explicar-vos a més, sincerament. Jo només dir a tothom que les festes del poble, i més a l'estiu, perquè a l'hivern és més complicat, però a l'estiu, tinguent els espais de piscina i els espais que tenim, és important.